lluita, no només dels moviments obrers i del moviment socialista, de les internacionals socialistes que generen a partir de la segona meitat del segle XIX a tota Europa, i que en un primer moment al conjunt d'Europa hi ha un moviment que se'n diuen les revolucions burgeses, que tenen lloc a tot arreu, menys a Rússia. L'imperi rus queda exempt de totes aquestes revolucions burgeses, entre altres coses que van configurar Alemanya i altres estats, va significar, bueno, tot un moviment social molt important de transformació d'Europa. Rússia va quedar isolada d'aquestes revolucions burgeses, entre altres coses perquè no hi havia burgesia, hi havia la noblesa de la cort tsarista i després hi havia la classe treballadora, els treballadors del camp, bàsicament. Per tant, no hi havia això. I van passar, la revolució russa va significar, entre altres coses, aquest deute històric o aquest moviment històric que no s'havia produït 80 anys abans o 50 anys abans, sinó que va tenir lloc en aquestes primeres dècades, en concret el 1917, però que és un moviment que s'inicia ja des de principis de segle cap al 1905-1904, amb la qual cosa passen de l'antic règim directament en el